La 13a edició del Vi Arcelona ha estat, en paraules dels seus organitzadors, la que ha marcat un canvi de tendència respecte a anys anteriors en què sí que es va notar la crisi i una baixada d'assistència amb un esdeveniment que té renom internacional. Bé, Barcelona va començar l'any 2001, aquí, de fet, aquest any, el 2013, en fem la 13a edició. Doncs es tracta d'una trobada d'ossos, admiradors, gent gran, de tota la varietat que pugui ser de l'espècie ursina, dels ossos i del món de la nit, i bueno, ens trobem aquí cada any i fem festeta durant Setmana Santa. Tenim activitats tant de dia com de nit, a part de les festes a les discoteques, que tenim des de sempre. Tenim avui hem fet una visita turística, hem anat a les Caves Freixenet. També fem una festa en una piscina durant la tarda i bueno, es busca una mica d'equilibri entre el que és la festa, el que és la festa, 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 la nit i una mica les activitats de dia, perquè no sigui només juerga. Una trobada, com tota la filosofia del col·lectiu Viar, oberta i que inclou a tothom que hi vulgui participar, i dels quals al voltant d'una quarta part dels assistents procedeixen de fora de l'Estat. Cadascú es defineix com vol, no? Al cap i a la fi les identitats se les posa una mica com vol. És a dir, una cosa és tenir una etiqueta per identificar-te de manera simpàtica i una altra cosa fer-ne fer-ne carnet. No, hi ha de tot, o sigui, tenim des de gent molt jove fins a gent molt gran, gent amb una estètica més grassa o més prima. Nosaltres, avantatge de l'ambient dels ossos és que som bastant relaxats i que ens agrada una mica doncs, que hi hagi una mica de barreja. Hem tingut un repunt respecte a l'any passat, vam tenir, evident, suposo que pel tema de la crisi, vam tenir una petita davallada des de l'any 2007, però ens hem recuperat aquest any i estem per sobre dels 200 inscrits que fan totes les activitats, més o menys. I amb la gent de Barcelona, amb la gent que no s'inscriu i participa, doncs podem arribar a unes 300-400 persones a les festes. Hi ha de tot. La veritat és que nosaltres tenim un cert prestigi internacional, és a dir, nosaltres com a mínim tenim unes 100 persones que són de fora de l'Estat espanyol. Tenim gent aquest any d'Estats Units, de Kuwait, d'Austràlia, també en tenim bastants alemanys, tenim algun italià. Doncs és un públic que ve molt de fora, perquè nosaltres el que fem és que facilitem un pack d'activitats tot inclòs, i per la gent de fora, quan tu vens a una ciutat, és molt, molt, molt més pràctic fer això.